el virus ha tornat a estendre's en les diferents poblacions perquè han rebaixat les mesures sense adoptar el que caldria haver continuat fent durant una temporada molt més prolongada. I el que hem vist és que la taxa d'expansió del virus ha estat una mica diferent en diferents països, simplement per raó de quines eren la preparació dels sistemes sanitaris i, en certa manera, també de les recomanacions que han fet a la població general. Hi ha una gran heterogeneïtat entre els diferents països europeus. Com a cosa comuna, que tots s'han quedat per baix de lo que serien els nivells adients ideals per controlar l'expansió del coronavirus. Les raons són senzillament aquestes. No hem fet servir tot el que haurien de fer servir després de l'experiència guanyada en la primera onada. És trist, però jo crec que és una errada a tots els nivells socials i polítics el que no hem sabut preparar-nos per a la possibilitat d'una segona onada com caldria.